En aquest país, els diferents, els que van ser en un moment determinat dits subnormals, anormals, mongòlics, els que els hi van dir de tot això. Quan en l'any 78-79 es van obrir els manicomis a Espanya, van sortir nans, que no tenien res de boig, però els seus pares no sabien què fer amb ells i els van enviar allà. Què hem de fer? Bé, doncs hem de construir una societat de diferents, doncs vale. Perquè jo crec que la igualtat només és a partir de la diferència. Molt, molt important. Nosaltres sempre hem pensat i hem muntat ADE, Associació de Displàcies Esquelètiques amb Enanisme, per ser lobby. Oi que l'ONCE ha lluitat i s'ha muntat una estructura? Oi que moltes, però nosaltres també. Ens mereixem un respecte i ens mereixem una resituació d'un procés en què la gent, vulguis o no vulguis, tenim uns drets i uns deures, les dues coses, drets i deures, però tenim uns drets i tenim uns drets de respecte, sobretot de respecte. Bé, jo crec que estem guanyant molt. Jo crec que, i a nosaltres de veritat, vull dir, la migració, la societat mixta, i ara ja, diguem, aquesta societat que ja no se sap qui som, què vol dir ser mascle, femella, entremig, de colors i tot l'altre, això encara ens va millor. Hem de fugir del llenguatge de primeres i terceres persones, del singular i del plural. És a dir, no és el mateix jo i tu farem alguna cosa, o jo i ella, perquè l'ell o l'ella és quasi sempre l'adversari. Les farmacèutiques estan traient fàrmacs que a nosaltres ens ajudaran, a mi no, però als que neixin i tal, perquè amb nosaltres han experimentat tot el tema de l'artrosis. Perquè condroplàsia vol dir no naixement de cartílag. El prefixe A sempre és negació. Condro és clàstic i plàsia és creixement. Nosaltres tenim una mala factura de que els ossos llargs no creixen. Ara s'han tret ja medicaments que nens acondroplàsics ara amb medicament poden arribar a créixer 15-20 centímetres en 2 o 3 anys, no? I això és molt important. Sí, jo amb el sindicat, amb la meva gent, s'emprenyen amb mi perquè jo no estic estigmatitzat, a mi aquest estigma no el tinc. Perquè jo el que vull és el respecte. Perquè el pitjor de ser nan, el pitjor, és que no comptin amb tu. Jo quan era adolescent, jo tenia amics fins dissabte al matí, perquè a l'institut encara anàvem fins a dissabte al matí, que baixàvem banderes i tot això. Fins dilluns al matí. Però el que quedaven aquells si anaven de festa amb nenes i tot això, tu no hi eres. És a dir, el que més et fot amb aquestes coses és que no comptin amb tu.